Esteu sentint l'últim hit de George Bizet, un tema que ho està patant molt a les pistes de ball. Des de la direcció del programa volem deixar clar que només treballem amb els millors productes ecològics. Ecològics... Home, algo de pesticida hi tirem. Tu, maca! Va, no m'ensabonis. Tu el que vols és portar-me l'hort. Perdona, és que estic una mica nerviós. És la teva primera vegada? No, ja havia estat nerviós abans. Estrafolari! Comencem bé.